Les aventures de l'elf i els seus amics. Fa 50 anys, en les cascades del Niàgara, es va perdre un elf i es va trobar a dos nous amics i es van caure de les cascades. I una ninfa va salvar l'elf i quan pensaven que ja havia passat el perill, es va trobar el drac. Es van espantar molt perquè el drac venia molt enfadat i volia venjança. Van començar una gran baralla i el drac va llençar l'elf a les cascades de Niàgara. La ninfa va quedar ferida i no va poder ajudar el seu amic, l'elf. Passaven els dies i ningú sabia res de l'elf ni de la ninfa. Mentrestant, a les cascades del Niàgara, el drac continuava fent les seves i es va menjar a un unicorn. Després d'una horrible baralla, el que no sabia el drac és que l'elf i la ninfa s'havien salvat. Van aparèixer més forts que mai. Li van donar un cop molt a la panxa i va vomitar l'unicorn. El drac es va anar a la seva copa molt enfadat i va grurar venjança eterna. L'elf es va riure del drac i la ninfa també i estaven molt tranquils, pensant que mai més els hi molestaria el drac. En canvi, l'unicorn estava preocupat i molt espantat i quan estaven passejant pel bosc, l'elf, la ninfa i l'unicorn, aquest últim va dir: "Teniu por?" El dia següent el drac va pensar un pla malèfic. El pla consisteix en atrapar a l'elf i els seus amics. El drac va anar a les cascades del Niàgara i l'elf també. I va arribar el moment de la baralla final i el drac va dir: La venjança està servida. I sabeu qui va guanyar? Doncs els nostres amics, l'elf i l'unicorn i la ninfa. El drac mai més es va molestar perquè va caure per un pou molt profund i va morir ofegat. I conta, conta, aquest conte s'ha acabat.